Gràcies, Àgata. Doncs a jutjar per les imatges sembla que sí, que hi ha moltes ganes de gospel a Granollers. I nosaltres seguim precisament parlant de Granollers perquè des d'aquesta setmana Ràdio Granollers ha estrenat nova programació. De dilluns a divendres destaca el magazín divulgatiu La Porxada, d'una a dos quarts de dues, amb informació social i cultural que complementa l'informatiu habitual de l'emissora Granollers al dia, de dos quarts d'una a dues del migdia. La programació entre setmana incorpora, a més,